Més de 160 persones s'han trobat aquest matí a la plaça de la Vila per participar a la quinzena edició de la marxa de la gent gran, una activitat que ha passat per diferents espais de la ciutat en forma de caminada a pas lleuger amb uns 5 quilòmetres i mig de recorregut. Sempre participo si puedo, y casi siempre puedo. Que a mí me va muy bien, muy bien, muy bien. La gimnasia y la caminata me va estupendamente. Va bien andar porque duele mucho los huesos y ya hay que empezar Enà per estar sempre bé, per estar mejor i perquè el cuerpo se mu, que no es parat. Aquesta caminada, que també es realitza en altres municipis de la comarca, ja s'ha convertit en tot un clàssic de la ciutat. Viladecans pues, la veritat és que cada vegada estem pues, més èxit. Tenim uns, gent gran de Viladecans molt activa que, que fa moltes coses i això fa que, que estigui sempre a peu del canyó. La marxa ha sigut molt emotiva, molt, molt, molt bé, la gent ha anat, ha anat, no hi ha hagut ningú problema, la gent ha anat molt bé. I ara pues, al final hem llegit el el, el manifest que s'ha fet des de la del Consell Comarcal amb totes les, en totes les poblacions d'aquí del Baix Llobregat. Aquest any el manifest ha reclamat la defensa del sistema públic de pensions, un finançament suficient pel sistema sanitari i la dotació de recursos per la Llei de Promoció de l'Autonomia Personal i d'Atenció a les persones dependents.